El Col·legi de Metges de Barcelona ja alertava aquesta setmana que el confinament en els centres penitenciaris és d'alt risc. Des de la Conselleria de Justícia, però, afirmen que s'està treballant amb el Departament de Salut per gestionar els casos de coronavirus i que la situació està continguda. I en l'àmbit de presons, de moment, la contenció, diríem que està en unes xifres que és molt gestionable, però, evidentment, pot passar que en els propers dies encara hi hagi algun pic més de nous positius. Òbviament, aquest escenari es contemplava ja en els protocols que Salut Pública teníem. No? Aquesta setmana rebrem encara més material també en aquest sentit i, per tant, ara s'anirà fent reposició. Jo diria que a hores d'ara tots els funcionaris tenen la protecció adequada a nivell de mascaretes amb tota seguretat. Es van fent testos. El que passa que també el mateix que hem dit del material. És obvi que a nivell mundial hi ha hagut problemes a tots els països també per poder disposar dels testos suficients per fer les proves que es voldrien fer a tothom. No? Tothom parla dels sanitaris, tothom parla de policia, tothom parla de protecció civil. Penso que s'ha de parlar també dels funcionaris de serveis penitenciaris i de justícia juvenil que desenvolupen una tasca essencial, que no es poden quedar a casa, de primera línia,